Ara no control. M'estàs girant. Sí, són justetes, Vull dir, de quin color, vermella o verd? A casa que vam anar. Gràcies. Molt bé, vosaltres. És que la gent patien, però fins a les 10 no és entrega de premis, I a les 9 ja era L'examen no tenia temps de l'any 91 va fer la fi, va posar un any, el 92 2, el 93 va posar 2, el 94 va posar 4, el 95 no va venir, el 96 no hi va posar anys, però va venir. Els 25 són els del cas, i els 30 penso que són Senyor Òscar! els diplomes. Com a primer moment, voldria saludar a tots els apleguistes que ens hem reunit un altre cop aquí al cim del Matagalls i celebrarem el 70è aniversari dels aplecs de Matagalls. Aquest any contem, com sempre, amb la presència i assistència del Monsenyor Ramon Casanovas i l'acompanya un claretià, el Dioni, i un altre germà Codina. I com he dit a l'inici, avui celebrem el 70è aplec i podem comptar amb un apleguista que ha vingut ininterrompudament tots els anys. És l'artista que va crear els peus d'aquesta pedra altar, Manel Mas, inaugurat per homenatjar el fundador en el transcurs del 25è aplec. Em refereixo, evidentment, al sempre recordat pare Faustí Illa i Sàlvia. Sant Celoni, Clara Gras Balaguer. Clara Gras Balaguer. Clara Gras? Sí. Anem ara pels premis pels 15 anys d'assistència. De Granollers, Jordi Galván Cabot. Jordi, bé! Anys d'assistència. 20 anys. Aigua Freda, Josep Maria Icart Blanc. De Barcelona, Mateu Clos Mendoza. ...25 anys d'assistència. Elisabet Roca Obrador. De la Costa de Montseny. Xavier Colom. Més a prop. Mama! Sí, tant. Anna correspon als premis per 30 anys d'assistència. De Banyoles. Xavier Colom. De Santa Eulàlia de Ronçanes, Marcel Galobart Argemí.
45 anys d'assistència. I de Torelló, Joan Montanyà Masferrer. Ja podem fer la foto de grup? Castany, deixa'm veure el teu nom. 40 anys d'assistència. Déu-n'hi-do, 40 anys d'assistència. De Barcelona, Salvador García Vila. Molt bé! Ei! Quants anys té aquest any? Quants anys té? 6! Quants anys? 40 anys de pujada? Molt bé! De Granollers. I també de Ceba, Maria Glòria Rovira Peiró. Perquè treballa avui molt ràpid. Ja podem fer la foto. Venia El Salvador i ell fa de l'ambaixador, l'ambaixador. I de Folgueroles. Ai, que vergonya! Ai, que vergonya! Ens situem ja a la barrera dels 50 anys. De Cardedeu, Joan Martí Filbà. Sí, tant. De Manresa, Josep Rossell Martí. Molt bé, Enhorabona. I tant, no pare de pujar damunt de la cosa. Ok. 60 anys. 60 anys de pujar la Plec. De la Garriga. Teresa Pedrós Roma. Teresa Pedrós Roma. I de Tona, Jaume Moré Prat de Saba. És el nostre amic el Manel Mas i com a això també li correspon tindre aquesta petita figureta. I ara, si no sembla, merci. He comentat que aquest any commemorem que el Manel Mas fa 70 anys de pujar a la Plec. 70 anys. Tu marxi, el Manel. Enhorabona, Manel. El més veterà de tots. El més veterà Enhorabona, fins per l'any que ve. 70 anys. Ell, vull dir, des del primer ple que ha fet fons i ha fet... Bueno... Sí, ara me sé. Això és notícia, pare. Germans, hem arribat als 4 punts de l'horitzó amb el Senyor. Ara som tots junts al voltant de la taula, no portem sinó la pols del camí. Vos ens heu cridat. En aquest dia, en aquest aplec, ja demanem al Senyor que ell mateix purifiqui el nostre cor per poder celebrar més dignament aquest sant misteri del seu amor de Jesucrist donant-se per nosaltres. Lectura de la carta de Sant Pau als cristians de Coloses. Jesucrist és imatge del Déu invisible, engendrat
abans de tota creació, ja que Déu ha creat totes les coses per ell, tant les del cel com les de la terra, tant les visibles com les invisibles, trons, sobirans, governs i potestats. Aleluia, aleluia, aleluia. El Senyor sigui amb vosaltres. Lectura de l'Evangeli segons Sant Lluc. En aquell temps, un mestre de la llei, per provar Jesús, s'alçà i li va fer aquesta pregunta. Mestre, què he de fer per tenir l'herència de la vida eterna? Jesús li digué, què hi ha escrit a la llei? Què hi llegeixes? Ell contestà, estima el Senyor, el teu Déu, amb tot el cor, amb tota l'ànima, amb totes les forces, amb tot el pensament. I és a més motiu d'acció de gràcies a Déu que ens concedeix de fer-ho en l'aplec d'aquest any. Alguns la primera vegada, altres una vegada més i alguns moltes vegades més. Gràcies a tots per estar en aquests moments, en aquest lloc, celebrant la missa de l'aplec. Vull fer esment, com es fa en el llibret de l'aplec, de la gran taula de pedra que, a més de servir d'altar per a la missa que celebrem, és també taula d'orientació. Agraïm a tots els que la feren possible l'any 1974 com a homenatge al fundador de l'aplec de Matagalls, el pare Faustí Illa, en celebrar els 25è aplec. A l'Evangeli d'aquest diumenge hem escoltat com Jesús respon amb una paràbola plena de sentit, la del bon samarità, a la qüestió que li planteja aquell mestre de la llei sobre qui són aquests altres a qui hem d'estimar com a un mateix. Aquell home, sabedor i complidor de la llei, que sabia el que aquesta mana, tenia dubtes sobre quins són els límits de l'amor als altres. Tot i que els hebreus tenien un gran menyspreu pels samaritans, i que en el llibre del Siràcida es qualifica el poble samarità com a estúpid. És un samarità el qui assisteix a l'home necessitat. Crec en un Déu, Pare Totpoderós, Creador del cel i de la terra, i en Jesucrist, únic sense nostre, el qual fou concebut per obra de l'Esperit Sant, nascut de Maria. Necessari, que us lloem i us donem gràcies, Pare Sant, Déu omnipotent i etern, en cada moment de la nostra vida. Proclameu el misteri de la fe. Anunciem la vostra mort, confessem la vostra resurrecció, esperem el vostre retorn, Senyor Jesús. Per això, per un memorial de la mort nostra, que esteu en el cel, sigui santificat el vostre nom, vingui a nosaltres el vostre regne, facis la vostra voluntat, així a la terra com es fa en el cel. El nostre pa de cada dia, doneu-nos, Senyor, el dia d'avui, i perdoneu les nostres culpes, així com nosaltres perdonem als nostres deutors,
i no permeteu que nosaltres caiguem en la tentació, ens lliureu-nos de qualsevol mal. Mireu l'anyell de Déu, mireu el qui lleva el pecat del món. Feliços els convidats a la seva taula. Senyor, no sóc digne que entreu a casa meva, digueu només de paraula i serà salva la meva ànima. Oberts amics, pels nostres bons i savis, que m'ensenyaren lletres de bondat, per la paraula santa d'aquests llavis, que en la doctrina vostra l'han trobat. Gràcies, Senyor, pel pa de cada dia que ha alimentat la cendra corporal. Gràcies, Senyor, pel pa d'Eucaristia que en dona el cel a l'hora terrenal. Ja hem rebut, Senyor, els vostres dons. Feu que amb la celebració d'aquest misteri augmenten en nosaltres els fruits de la salvació. Per Crist, Senyor nostre. Bueno, sabeu que durant aquests 70 anys a cada plec s'ha inaugurat una nova font o s'ha restaurat una nova font. No sempre podem fer una nova font perquè n'hi ha moltes ja, en tenim més de 50 i aquest any hem restaurat dues noves fonts. Hem restaurat dues fonts, la font del Sot del Rector, que està baixant de Collformic anant cap a la Castanya, i la font de Santa Joaquima de Badruna, o també dita de Font d'Embrès, que està al Pla de la Calma baixant cap a Sant Cebrià de la Mora. Aquest any, en comptes d'anar a inaugurar-les allà, com creiem que ens donaria temps d'anar perquè està una mica més lluny, hem portat l'aigua de la font, la vam anar a buscar ahir al vespre, la font del Sot del Rector, doncs per beneir-la aquí. Si arribaré o no? Una mica lluny. Però aquests allà són... El Senyor sigui amb vosaltres. Sigui beneït el nom del Senyor, ara i per tots els segles. El nostre auxili és el nom del Senyor, que ha fet el cel i la terra. I que us beneeixi, Déu Totpoderós, Pare, Fill i Esperit Sant. Amén. I abans de despedir-nos, ens girem de cara a Montserrat i cantem la Mare de Déu, però ho farem avui acompanyats, com es diu això? Amb un sac de gemecs. No som nosaltres, és els gemecs, nosaltres els gemeguem, Rosa d'abril, morena de la terra, Fem la rotllana, cantem els adeus i ens despedirem fins l'any vinent, si Déu vol. O sigui que mirem de fer la rotllana. Dels adeus sempre hem de dir adeu-siau, germans d'ambdós les mans, senyal d'amor, senyal de pau.
estrenyem ben fort mentre diem adéu-siau. No és un adéu per sempre, sols l'adéu per un instant. Al cercle refarem i fins potser serà més gran. El nostre comiat diu a reveure si adéu plau i ens estrenyem ben fort mentre diem adéu-siau. Diu a reveure si adéu plau i ens estrenyem ben fort mentre diem adéu-siau. Adéu-siau i fins l'any vinent a tots! Visca Matagalls, diuen!